Barcelona sempre ha sigut una ciutat oberta. Les exposicions universals de fa de 100 anys sempre ha volgut ser una ciutat oberta. En el fons, la història de Barcelona, quan tu estàs basada en el Mediterrani, en el mar, en el comerç, l'intercanvi és part de l'ADN d'aquesta ciutat. Hi ha ciutats més tancades. Barcelona sempre ha estat ciutat oberta al mar, per tant, ciutat de cruïlles, ciutat que ha estat basada en el comerç. Si tu tens la teva activitat històrica basada en el comerç, has de comprar i vendre, per tant has d'anar i has d'acceptar que et vinguin. Una de les primeres actuacions que els ens de promoció turística de principis de segle promouen és el tema de la imatge. Entenen els primers promotors turístics que sense una imatge, sense una concepció figurativa, uns valors, un relat, una narrativa de la ciutat, no es pot promoure la destinació, no existeix atractiu. I per tant, el primer que fan és inventar una imatge. Una imatge que parla del tipus de forasters, que s'adequa a les expectatives, als desitjos dels potencials forasters. Per tant, fan una imatge bucòlica, una imatge burgesa, una imatge harmònica, cívica, cultural. És una imatge ideal. Òbviament, la lectura que fa el ciutadà de Barcelona en relació a aquesta imatge que es promou és de distància, és de rebuig, no l'accepten, no és la seva imatge, no? Perquè és un ideal, és una ficció. Però les institucions de promoció entenen que sense aquesta narrativa visual no es pot promoure la destinació Barcelona. Es crea una imatge clàssica i classista. Clàssica en el sentit que agafa uns valors del noucentisme, de la lliga, uns valors estètics, estàtics, harmònics, de bellesa, d'arquitectura, relacionats amb la tradició, amb la modernitat. És una imatge clàssica i classista, clarament. No parlava de la realitat de Barcelona. De fet, era una imatge que volia amagar la realitat de Barcelona. Yo situaría el origen o el inicio del turismo en Barcelona en el origen o el inicio de el intento de promoción turística de la ciudad a principios del siglo XX, con el nacimiento de la Sociedad de Atracción de Forasteros, que fue una agrupación de las fuerzas vivas de Barcelona, de la alta burguesía barcelonina, para intentar crear una imagen más amable de lo que en aquel momento era la ciudad de las bombas. Lo que se intentó a través de la Sociedad de Atracción de Forasteros era un proceso de higienización social para promocionar la ciudad turísticamente y a la vez domesticar lo que se llamaba el elemento social. El turismo nace entonces desde una voluntad por parte de las clases altas de domesticar una ciudad insurrecta, permanentemente insurrecta. Y es interesante, digamos, situarnos en lo que fue la Expo de 1888, porque esa ciudad de los prodigios que relata Mendoza se confronta con la ciudad de las bombas, que tenía que ver con la lucha obrera. Entonces, ahí hay un punto de partida, que es cuando determinadas fuerzas vivas, como decía, se organizan para intentar, primero, frenar lo que era una ciudad, para ellos, fea, una ciudad peligrosa, una ciudad donde no se podía venir a visitar tranquilamente porque había el riesgo de que saltaras por los aires en cualquier portal, por la cantidad de atentados que había con bombas, la cantidad de tiroteos que había en la ciudad, en un momento de máxima conflictividad social, en un momento donde se ponen en juego dos modelos de ciudad, la ciudad obrera de los barrios de la que habla Chris Elham, en lo que para mí es un libro referente que se llama La lucha por Barcelona, y el modelo burgués que se quería imponer en Barcelona en aquel tiempo. Se habían tirado las murallas en 1809, se habían anexionado algunos pueblos en 1897, se habían tirado una parte de las murallas en aquel tiempo, el Place Arda ya estaba implementado, digamos, la Vía Layetana se empieza a construir en aquella época. Hay una voluntad de, a la vez que se crea un determinado modelo urbanístico de Barcelona, crear un modelo social de Barcelona, y eso tiene que ver con el incremento, con el inicio de la promoción turística de la ciudad en el exterior. Crec que amb l'entrada de la democràcia i a nivell municipal hi ha un intent de renovar el plantejament. Perquè, de fet, durant els anys de la dictadura a Barcelona, precisament, a nivell municipal havia tingut molt poca força les iniciatives. No hi havia hagut plantejament. Per tant, el turisme que hi havia era de casualitat, aquest turisme puntual, diurn, d'un dia. L'estratègia dels hotelers, doncs sí que, evident, va
evidentment va permetre l'entrada d'alguns visitants, també es va fer aquesta estratègia de ciutat de fèries i congressos. Porcioles, de fet, tenia una visió metropolitana de Barcelona, una visió també internacional, i per tant sí que va fer certa estratègia, però l'entrada de la democràcia, l'entrada als anys 80, el turisme d'entrada no es veu com un instrument important, no es veu com un element econòmic ni cultural que hagi d'ajudar a canviar la ciutat, i per tant les polítiques o les no polítiques turístiques de l'època del fordisme, de l'època del franquista, diguéssim que es dissolen d'alguna manera. A mi em sembla que la Barcelona que tenim avui té una data molt, molt clara d'inici, que és, jo diria que és exactament amb el primer ajuntament democràtic, als anys 80. Clar, Barcelona en aquella època era una Barcelona que no hi havia, estava tot per fer, o sigui, l'espai públic era una assignatura que mai s'havia tocat des dels ajuntaments abans predemocràtics. Per tant, el primer que fa aquest ajuntament dels anys 80 és la millora de l'espai públic. És una assignatura d'aquestes que era evident que es tenia que afrontar. A partir d'aquí comencen a succeir una sèrie d'avenços urbans, diguem, de millora de l'espai urbà, que culmina una mica amb els Jocs Olímpics. Jo diria, per lo que sé i per els tractes que he tingut amb la gent que treballa en aquells moments, des dels començaments dels 80, que treballàvem amb l'objectiu, sobretot, de millorar la ciutat pels ciutadans de Barcelona. Mai se'ns havia passat pel cap de que aquella ciutat que estàvem construint la fèiem per uns hipotètics estrangers que vindrien a viure, pels que venen a viure sí que la fèiem, per uns hipotètics estrangers que vindrien a visitar la ciutat. O sigui, la idea de que el turisme, que anàvem a beneficiar el turisme, que anàvem a incrementar el turisme, aquesta idea no estava en el nostre objectiu. O sigui, jo recordo que era ben bé, o sigui, de millorar la ciutat pels ciutadans. Per tant, moltes vegades s'atribueix a tots aquests anys de renovació urbana que sigui una mica el culpable, segons com, perquè moltes vegades inclús he sentit a dir que això va fer que vingués el turisme, aquest turisme tan denostat per tothom, van ser una mica aquests moments de millora de la ciutat. Es muy curioso, desde muchos puntos de vista, lo que ocurrió en esta ciudad en el 2004, porque justamente con un modelo de megaevento que bebe claramente de lo que fue 1992, de lo que fueron los Juegos Olímpicos, se intenta dar una vuelta de tuerca, se intenta colocar la cultura en el centro y el diálogo intercultural en el centro. Si hay un factor que enriquece a las culturas y a las sociedades inherente al turismo, es justamente una dimensión cultural, la interculturalidad que puede generar el turismo, ¿no? El contacto entre gente que viene de sitios distintos, ¿no? Entonces es muy paradójico que en Barcelona justamente se haya empezado a leer el turismo desde una perspectiva no siempre positiva, se haya empezado a romper la ideología del turismo, una ideología que había aplastado las cabezas de esta ciudad como un transatlántico, justamente en un evento que tenía la cultura como centro, ¿no? De fet, el Fòrum 2004, el Fòrum de les Cultures, per mi representava un cert anar allà, anant fins als límits d'aquesta manera de fer ciutat, no? És una mica allò com rascar el congelador dels últims glaçons de gel que ens queden i que anem tirant del fil. Però hi ha una cosa que no se'n parla i crec que ha sigut importantíssima, i a més comença a contagiar altres ciutats d'Europa, que és que l'espai escollit pel Fòrum de les Cultures és l'espai més degradat d'una ciutat. Més degradat, més que degradat, és l'espai on van a parar totes les grans instal·lacions energètiques, la depuradora, tot allò que la ciutat no pot absorbir en el seu espai,
ho va fent fora, però les altres ciutats limítrofes tampoc ho volen i, per tant, queda sempre aquest espai, diguem, aïllat i rodejat de ciutat, però que no es pot utilitzar. Aleshores, què va representar? Quina va ser la pregunta? Què fem amb totes aquestes grans infraestructures? Bé, la pregunta la va resoldre fantàsticament en Ramon Folc, el biòleg, proposant absorbir tot això que ningú, que cap ciutat vol, que cap poble del costat d'una gran ciutat vol absorbir en el seu, a la seva, al seu interior, en el seu municipi, i va proposar d'absorbir-lo en l'espai públic, o sigui, fer espai públic de tot allò, fer-ne espai públic. Sí que és cert que, clar, hi ha molts espais que han esdevingut turístics i sobremassificats que, òbviament, són d'interès general. I el fet de tenir i haver de limitar el número de persones que visiten a aquest espai, ja sigui un museu o, per exemple, el que es va fer al Parc Güell, clar, suposen un repte. Hem d'intentar buscar solucions, però sobretot també aprofitar per obrir el debat de com hem arribat fins aquí. És a dir, el fet de no poder entrar en un museu perquè no tens mai entrada, doncs posar-ho sobre la taula i pensar entre tots quina és la millor solució i, insisteixo, com s'ha construït això. Perquè això no és per art de màgia. Històricament havíem tingut diferents crisis en el que es podia anomenar turisme del sol i platja, i per tant l'evolució, el format del sol i platja dels anys 50 ha anat canviant també al nostre país, però jo crec que estem assistint, si se'm permet l'expressió, a la primera crisi del turisme urbà. I aquí planteja una sèrie de reptes, com són tot el tema de la massificació, com tot és el tema de la gestió dels fluxos, com és tot el tema de l'allotjament il·legal, alegal, digue-li com creiem, en funció del punt de vista de la gent. I aquests són els nous fenòmens que aquesta aparició d'un nou ciutadà que utilitza una ciutat durant unes hores o uns dies està provocant. Això és un fenomen que estem tinguent a moltes ciutats del món i, per tant, això obliga a compartir experiències tant als gestors públics com també dels gestors que ens dediquem a fer les promocions. I, per tant, hi han coses que jo crec que tots hem d'aprendre. En el cas, per exemple, de determinades ciutats, si tu te'n vas a París, tothom sap on està la Torre Eiffel o el Big Ben, i potser tothom sap on està la seva família. L'hem de continuar promocionant més com a espai de promoció. Jo diria que potser ja no cal, que ja està coneguda. Altra cosa és que et diguis què és el que complementes, no? I quines les alternatives que vols donar. I aquest és el debat, un dels debats que tenim en aquest moment, perquè un pot pretendre dir hem de promocionar altres llocs. Bueno, això és fàcil de dir, però la gent va a on li estan dient. Tu li pots estar promocionant determinats museus, determinats espais a París, però la primera vegada la gent vol veure la Torre Eiffel. Per tant, hem de saber combinar, anar creant espais, cultura, elements, perquè algun dia també vagin a poc cap allà, no?